Hola, bon dia a tots, benvinguts a la classe de naturals. Bé, al igual que socials, avui anem a començar el tema 1. Anem a tornar enrere. Val? Recordem que anem a fer un projecte del cos humà, però com que no estem en classe, pues, anem a intentar donar-vos els coneixements de la manera que hem cregut convenient. Val? Aleshores anem a seguir el llibre i ja està. Val? Bé, anem al tema 1, a la pàgina número 6, i anem a veure la funció de nutrició. Vale? Què és la nutrició? Bé, el cos, per a funcionar correctament, necessita energia, val? I materials. L'energia per a poder realitzar moviments, fer esport, bé, per totes les activitats, estudiar, les activitats mentals requereixen molta energia, i els materials, val? Que és per a el procés de creixement, regenerar teixits, com pugui ser la pell, les ungles, no sé, els materials que ens componen a nosaltres. Val, bé. Doncs la nutrició és el conjunt de processos per mitjà dels quals el cos obté l'energia i els materials que necessita, val? De l'exterior. Bé, els materials i l'energia els rebem dels aliments, de l'oxigen i de l'aigua i inclús del sol. Val? Bé, com diu així, el material d'energia gràcies als aliments. És la font més important d'energia. Els aliments contenen nutrients, val? Que són substàncies senzilles que ens proporcionen energia o ens serveixen com a materials. Val? Quan ens mengem una poma o ens mengem qualsevol aliment, doncs hi ha una part que ens dona energia i altra part que és constructora, val? Que ens ajuda com a material. Bé, l'energia dels nutrients s'obté gràcies a la respiració cel·lular. La respiració cel·lular és el procés en què la cèl·lula, a partir dels nutrients i l'oxigen, processa tot el que li hem donat, tant oxigen i nutrients, i ho canalitza en forma d'energia, de diòxid de carboni i altres substàncies de rebuig, val? Que ara després veurem com s'eliminen. Val? Bé, els nutrients. Els nutrients, hi ha diferents tipus de nutrients. Es poden classificar en diversos grups. Vale? Hidrats de carboni, carbohidrats o glúcids, depèn com vulgueu dir-li, hi ha molta la nomenclatura, val? Ens aporten energia de forma ràpida. La majoria de substàncies estan compostes per carbohidrats. Val? Per exemple, el sucre, la fruita, creïlles, llegums, cereals, pasta, pa, val? La majoria, la gran part d'una fruita són hidrats de carboni i aigua. Val? Aleshores, ho trobem en la majoria d'aliments, en més o menys medida. Greixos o lípids, val? La grasseta, aporta molta energia, val? Més que els hidrats de carboni, per això però és més lenta que els glúcids. Val? Per això normalment se'ns acumula la gent que ja té sobrepès perquè té una acumulació de greixos. Val? Com que costa més de cremar, es cremen primer els hidrats de carboni que ens proporcionen energia i les grasses que també ens proporcionen energia doncs tarden una miqueta més a cremar-se, per això s'acumulen. Val? Bé, tenim greixos animals, val? La grassa de l'animal, la mantega, per exemple, d'origen de les plantes, l'oli d'oliva, d'origen vegetal, doncs la margarina. Val? Bé, les proteïnes. Les proteïnes és el nutrient que constitueix el magre, el múscul, val? El que necessitem per a créixer, val? Reparar el cos. Val? Els llegums, el peix, la carn, la llet i els ous, per exemple, contenen molta proteïna. Val? També contenen greix, també contenen hidrats de carboni, però en menor mesura. Bé, les vitamines són imprescindibles, val? Per a funcionament, per a la vista, per a tot el color de la pell, l'elasticitat de la pell, val? Totes aquestes, el funcionament dels òrgans, totes aquestes vitamines les recol·lectem de les fruites i les verdures. Per això de tanta la importància de que hi ha que menjar molta fruita, hi ha que menjar molta verdura, val? Perquè són fonts de nutrients.
inclús el sol ens dona vitamina D, que és una de les vitamines també molt importants, per això també és important prendre el sol, estar a l'aire lliure i demés. Aigua i sals minerals, val? Obtenim l'aigua quan bevem. És com les plantes les reguem, nosaltres hem de beure. I amb els aliments, quan mengem fruita, sobretot la fruita té moltíssima aigua, val? O els aliments, tots els aliments tenen aigua. Val? Les sals minerals són fonamentals per a la construcció dels ossos, de cartílags, val? I es trobem en fruites, verdures i calci, per exemple, calci, magnesi i demés, es troben en la llet. També hi ha que dir que l'aigua també ens aporta sals minerals, val? Ja que no és aigua pura, és aigua i sals minerals. De fet, si agafem una ampolla d'aigua, podem mirar darrere la composició i es posarà la quantitat de calci, de magnesi, val? Que conté eixa ampolla d'aigua. Bé, passem a la pàgina 7 i tenim la nutrició pas a pas. Val? Per al procés de nutrició estan involucrats una sèrie d'aparells. Està l'aparell digestiu, l'aparell respiratori, el circulatori, l'excretor, inclús l'endocrí, ja ho veurem. Bé, la funció de nutrició engloba diversos processos. El procés digestiu. Sara, que és la protagonista d'aquesta pàgina, massega la poma. Aquesta passa al seu aparell digestiu, però això fa passar l'estómac i allí passen uns processos que ja es veurem. I d'aquesta poma s'obtenen diversos nutrients, hidrats de carboni, vitamines, alguna proteïna, aigua i demés. I aquests nutrients passen a la sang. Què hem dit que necessitàvem per a fer el procés digestiu? La nutrició, la respiració, necessitem l'oxigen. La respiració, Sara absorbeix l'oxigen passa al seu aparell respiratori i va a la sang i expulsa el diòxid de carboni, que s'ha produït en les cèl·lules. Hem dit que la cèl·lula absorbia oxigen i expulsava diòxid de carboni. La circulació, la sang és l'encarregada de portar tots els nutrients a les diferents parts del cos. Passa a la sang perquè arriba a totes les cèl·lules del cos. A les cèl·lules té lloc la respiració cel·lular, que és el que hem dit abans, i es produeixen substàncies de rebuig i diòxid de carboni que passen a la sang i després, posteriorment, a l'exterior. I l'excreció. Què passa en tota la matèria que no absorbim nosaltres? Doncs passen a l'aparell excretor, es filtra, és en el renyó i demés, i les substàncies de rebuig s'eliminen amb l'orina. Bé, doncs bé, això tenim, ahí tindríem el que seria la nutrició, i bé, anem a fer les 3 activitats, que és com una mena de resum. Si us fixeu, és un resum complet dels dos d'això. És el mateix aliment que nutrient, doncs explicarem què és un aliment i què és un nutrient, així veurem la diferència. Fem una llista en els aparells que intervenen en la nutrició, els acabem de veure ara mateix, i els processos que tenen lloc en cada aparell, ho acaba d'explicar. I bé, la 3 es redacta oracions en el quadern unint les columnes. Unim les columnes, cada paraula en la seva definició. Hidrats de carboni, greixos, proteïnes i vitamines. Hidrats de carboni també es poden dir glúcids o carbohidrats i greixos es poden dir lípids. Doncs bé, ja ho tenim clar. Doncs bé, aquestes serien les activitats, pàgina 7, 1, 2 i 3. I bé, recordeu que ahir en socials vam posar un repte que era de buscar les diferències. Doncs us deixo així el resultat i anem a veure el pròxim repte, el repte d'avui. Quadrats, cercles i triangles. Vinga, atents. Observa i digues quan sumen els quadrats, quan sumen els cercles i quan sumen els triangles. Quines dues figures geomètriques sumaries perquè el resultat fos 31? Busquem primer quan sumen els cercles, quan sumen els triangles i quan sumen els quadrats. I després, de totes les figures que tenim, hi ha dues que si les sumem donaran 31. Doncs bé, pauseu el vídeo, mireu
i demà vos donaré la solució. Doncs bé, això és tot per avui i vinga, que tingueu un bon dia. Adeu!